L'any hem vist pràcticament de tot a Magaluf, però avui un nou succés a la zona ens ha tornat a sorprendre. Tot comença a les 7 del dematí. Eren les 7 del dematí quan el jove que no portava claus va intentar botar des d'aquesta balconada fins la finestra. Va genegar i va caure al manco 5 metres. Després de patinar i caure 5 metres, va pujar per les escales encara que a l'edifici hi hagués ascensor i va avisar els seus amics de la caiguda. Tot d'una varen telefonar al 061, que va enviar una UBI mòbil i va traslladar el jove a l'hospital de Son Espases. Els seus amics continuen a l'apartament i així ens explicaven el que ha passat. Quan va pujar deia que li feia molt de mal l'esquena, semblava que agonitzava. M'ha dit que va intentar botar per la finestra per poder entrar, perquè s'havia deixat les claus. M'ha contat que va patinar i va caure. Si he de ser sincer, no té sentit. El grup d'amics partirà avui sense el ferit, que es troba en estat greu a l'hospital de Son Espases, fins on es traslladarà la seva família en les pròximes hores.